Bueno, pues bon dia, anem a presentar un acte nou que anem a fer la congregació dels Lluïsos en aquestes festes. Bueno, primer que res, excusem la presència del regidor de Cultura, Vicente Blay, que pues està de baixa per paternitat i sempre ens acompanya, però això, li enviem un fort abraç des d'ací. Comentar pues, això, una novetat que fem aquestes festes, que és una exposició de vestits de comunió i de trajes de batets. La inaugurarem el divendres 10 de maig, dalt del mercat, dalt del mercat com tot el món el coneixem, a les 7 de la vesprada fins a les 9, serà aquest dia la inauguració, però estarà oberta tots els dies de festes que ens comentarà Clàudia. Comentar que li hem posat, pues, com està un poc lligat en tot el que és la tradició del nostre poble, d'aquestes dates de comunió que també estem ara pues, involucrats, l'hem titulada Un segle d'història, perquè pues, n'hi haurà com trajes de diverses èpoques i alguna sorpreseta que la gent pues, anirà podrà contemplar aquests dies que vagin allí dalt al mercat de la Voreu. Això, que no s'ho perdin perquè estarà xulíssima. Ara es passem en Clàudia i ens comentarà també un poc els horaris que estarà oberta. Bueno, pues com bé ha dit Jorge, estarà obert tota la setmana de festes, els dies 18, 19, 22, 25 i 26, de 11 a 1 i de 6 a 9, i els dies 20, 21, 23 i 24, soles per les vespraes, de 6 a 9. I com ha dit Jorge, això, convidem a tot el poble d'Almassora que vinga, que serà la setmana de festes i no costa res passar a visitar-nos i a veure tota l'exposició que l'hem preparat amb molta estima, que els Lluïsos pues, sempre hem tingut esa tendència a fer exposicions i ara feia molt de temps que no fem ninguna, entonces estem molt emocionats i tenim moltes ganes.